Benvinguts a un nou vídeo de Servei Màrqueting Digital. En aquesta ocasió farem servir Google Documents per crear un document d'estil professional. Farem pràcticament el mateix que ja vam fer amb LibreOffice Writer. Anem? En la descripció d'aquest vídeo us deixo l'enllaç al vídeo de LibreOffice Writer, de document professional. També sortirà com un enllaç, una banderola, que veureu en la part superior dreta. Aquí ens centrarem, com hem dit, en Google Documents. Per tenir Google Documents només és necessari tenir un compte de correu com el de Gmail, com aquest. Podem accedir amb el menú que veieu aquí, aplicacions de Google, i podem entrar pel Drive, que el veurem ara, si m'ho hem passat. Aquí ho teniu, el Drive. També directament al Google Documents i des de qualsevol finestra, buscant Google Documents, qualsevol finestra de Google, dient Google Documents, i ens surt l'enllaç. També, evidentment, en qualsevol pàgina central de Google sempre tenim aquest menú d'aplicacions, el Google Play, i sempre tindrem o el Drive o directament Google Documents, com també tindríem el Hangouts o com tindríem els fulls de càlcul, el Sheet, etc. És molt fàcil accedir-hi. Des de Drive, com us veu, farem des de Drive, per exemple, que és la manera de veure com ho tenim tot. Google ho guarda tot en una zona que de moment està en 15 GB d'espai i és el Google Drive. Allà ens ofereix tot el que tenim. Com veieu, podem tenir les nostres carpetes, la nostra informació, tot preparat i disposat per fer-lo servir. El principal avantatge de fer servir Google Drive i, per tant, aplicacions com Google Documents o Google Sheet el tenim en què aquests documents estan accessibles des de qualsevol lloc que tinguem una connexió a internet. No estan en el nostre disc i estan una mica, diguem-ne, guardats i assegurats que no passi una desgràcia amb el nostre disc dur. Per a crear un document nou és tan senzill com anar al botonet aquí que veieu que diu Nou o New, depenent de la llengua en què tindrem el perfil d'usuari de Gmail. El dir Nou ens ofereix triar una carpeta, penjar fitxers, penjar una carpeta, etc. En aquest cas, que és el que farem servir, serà Documents de Google. Crearem un document en blanc. I aquí tenim una interfície que és molt coneguda, ens recordarà un conegut processador de textos i també ens recordarà en certa manera al nostre LibreOffice Writer i a qualsevol altre processador de textos. No té res que no tinguin els altres. Ens fixem aquí en l'estil del text, si és text normal, títol, subtítol, títol 1, títol 2, títol 3, el tipus de lletra, les fonts, déu-n'hi-do les fonts que tenim, la mida d'aquestes fonts i les característiques del text, si és negreta, si és itàlica o coneguda com a cursiva, si està underline, subratllada, i el color del text, i el color de remarcat o de subratllat. Podem insertar enllaços, imatges, alineació de text esquerra, centre, dreta, justificat, separació de línies o interlineat, la llista numerada, la llista amb puntets i un fragment de text que pot ser un paràgraf que pot estar assignat cap a la dreta o cap a l'esquerra. A part de tenir també la típica control d'ortografia, que és molt senzillet, que és paraula a paraula contra un diccionari, i les eines molt importants també, que seria el compartir el document amb altres usuaris, treballar en línia, i l'exportació. El podem publicar en una web, el podem baixar, aquí és en el cas que tinguem, en format Microsoft Word, en format Open Document de LibreOffice,
en format RTF, en PDF, en TXT o un EPUB directament, o una pàgina web en format comprimida que després ho veurem. El primer que farem en aquest document serà tenir el títol. Li direm document professional. Això serà el nostre títol i tindrem l'autor, que posarem aquí després. I aquí insertarem una imatge. Això serà la nostra coberta. Proporcionem la informació, en aquest cas seria l'autor, aquest canal. Aquí ja dic que posarem una imatge, per això ho farem després. Aquest és el títol que hem triat pel document. Podem dir que és títol, format títol, i ara veiem que el document està sense nom, el podem canviar. S'han registrat com a document sense títol, però nosaltres tan simple com fer clic i ja tenim el nom, ja ens ha donat el nom que l'hem posat de títol, ens ho ha agafat com a nom de manera automàtica. Si no ens agrada, ho podem eliminar i fora. A nosaltres ja ens està bé això. Ara estem en la primera pàgina, sembla tot molt senzill, i anem a fer doncs, una nova pàgina. Per a fer noves pàgines, tant en LibreOffice com en un altre processador de textos molt conegut, es fa servir el control i el retorn. Aquí també insereix salt de pàgina, control retorn, ho veieu ahir en grisot, fem un salt de pàgina. I ara que estem situats aquí, en la que seria la pàgina 2, ens faria bé posar ja la capçalera i el peu. Ens anem a insereix, ens anem a capçaleres i peus, diem una capçalera, i en la capçalera posarem doncs, el títol del document, o document professional, direm document professional, i en les opcions està clar, direm que el format de la capçalera serà diferent a la primera pàgina. De moment amb això ja tenim prou, ben senzillet. Ara anirem a insertar el peu de pàgina. El peu de pàgina tenim aquí el peu de pàgina i posarem el típic, la pàgina i el recompte. En números de pàgina posarem el número de pàgina. Ara posarem una barreta i ara el recompte de pàgines. Ja tenim, estem a la pàgina 2 de 2 i en les opcions direm el mateix, format del peu de pàgina diferent a la primera pàgina, aplicarem i ja ho tenim. Això seria la coberta, això seria la pàgina 2, ara tanquem això, ho veiem, tenim la que seria la pàgina 2 i aquí hauríem de col·locar un índex, ja ho veurem després, a una taula de continguts. I ara fem una nova pàgina i seria ja el contingut del primer paràgraf. Posaria la ciutat de París, posaria la història, posaria un altre punt, me l'estic inventant, el creixement, les guerres i la nova era, perdó. Són uns punts que m'he inventat aquí. Ara diria economia de París. Seria un esquema que me l'estic inventant només amb propòsits de demostració. Ho col·locarem aquí. La ciutat de París seria títol 1, la història seria títol 2, el creixement seria títol 2, les guerres seria títol 3, perdó, la història i les guerres, bé, anem a deixar-lo aquí, el canviem de lloc, el canviem, col·loquem aquí, seria de nivell 3,
el creixement ho deixem aquí, la nova era serà nivell 1, títol 1, i Economia de París seria títol 1 també. Llavors tenim 2 títols. Són els punts, i ara ens anem aquí a construir la taula de continguts, que veurem que és ben senzilla. Taula de continguts i la farem amb colors o la farem clàssica. La farem clàssica, i aquí la tenim, la taula de continguts i les pàgines. Veiem que això és bastant fàcil de fer. Recordeu que això està guardat, no corre perill que si se'ns va la llum, aquí diu el darrer canvi s'ha fet fa segons, està guardant, en temps real. Aquí la nova era la posarem de nivell 2, en comptes de nivell 1 ho farem de nivell 2. Si anem al nostre índex veurem el punt segueix sent de nivell 1 i això és perquè no hem actualitzat la nostra taula. Aquí tenim el refrescar, l'indicador per refrescar o actualitzar la taula de continguts. Farem un clic i ja se'ns ha actualitzat la taula amb el creixement que queda per sota un nivell 2. A mesura que anem incrementant el document i el número de pàgina canviï, aquí haurem d'anar actualitzant-lo. Ara emplenarem aquest document amb textos que no anem a escriure aquí especialment, sinó que farem aquest text universal que serveix per formatar documents, que és el conegudíssim lorem ipsum. Algun processador de textos d'una marca coneguda ja té una inserció de text automàtic. Recordem que LibreOffice Writer també té aquesta funció. En el cas de Google Documents no està i hem d'anar nosaltres mateixos a la pàgina de lorem ipsum i agafar un paràgraf, per exemple aquest que és curtet, el copiem amb Ctrl+C, ens venim al punt que volem farcir i ho emplenar, com voleu, i posem aquí uns quants paràgrafs. Simplement efectes de demostració de les possibilitats que té aquest programa disponible a l'abast de tothom que tingui un compte de correu de Google, en aquest cas Gmail. Posarem uns quants. Veiem que les pàgines, aquí ens va dient quina pàgina estem del document, ja va per 5 pàgines. I si tornem enrere, ens anem aquí a la nostra coberta, que encara no està acabada, i l'índex no està actualitzat. Ens posarem aquí i diríem actualitzar i ja se'ns actualitza. Per a desplaçar-nos podem anar per aquesta zona lateral, ara diríem Economia de París, etc. O nova era, un punt d'aquí, anem a crear un altre punt, per exemple, la diversió. I li donarem, no sé, un nivell 1 també. És arbitrari, és tots els efectes demostratius, és de títol 1 i ja està. Hem definit títol del document, també introduirem un subtítol. Posarem exemple. Aquí ens col·locarem i direm que això és subtítol. I aquí podríem posar la primera imatge, que seria la nostra coberta. Ja comencem i acabem la coberta. Anirem al menú insertar, evidentment imatge, la podem penjar, també podríem fer drag and drop, la podríem agafar del Google Drive, del Google Fotos, que per cert ja sabeu que ara es limitarà i ens faran pagar, d'una URL d'una foto d'un altre lloc, o de la pròpia càmera, si tenim ara mateix, estem amb un dispositiu, un telèfon intel·ligent, o la webcam del nostre ordinador. No és el cas, nosaltres serem més clàssics i pengem una foto que casualment la fotografia aquesta l'acabem de baixar.
Està aquí ambaixades i és aquesta foto de París. Evidentment és enorme, és una foto amb tot el detall. Nosaltres això, com totes les imatges, podem col·locar-nos i fer-la una mica més manegable, amb una coberta més senzilla i evidentment podem fer més coses i fins i tot centrar-la. S'anem a l'alineació i la centraria. I això també ho podríem col·locar, tot ho podríem col·locar centrat. Posarem aquí i el centrem. Ja tenim això. Bé, un detall que m'he deixat i és molt important, em disculpeu, és la llengua que fa servir aquest document. Jo tinc el perfil en català, uns altres que no heu definit res, pot ser que us surti tot en anglès. Això es canvia a nivell del perfil de Google per al que és el Drive. Us ensenyo aquí en Google Drive, a la roda dentada, a la configuració, que podem canviar o establir els idiomes. Els idiomes de Google Drive, no del correu electrònic ni del cercador Google. Aquí tenim català, anglès i portuguès, les llengües que faig servir. Això està en català, el Drive no el canvien, però això està en català tot. I els documents detecta d'alguna manera la llengua, d'alguna manera, però no està de més fer això. Fitxer, idioma, ho posarem perquè es vegi, i establir la llengua. Treballarem. Tot i que el lorem ipsum és una mena de llatí, ho donarem per bo. Actualitzem la taula i el document nostre va agafant aspecte. Anem al punt de la diversió i aquí afegirem un paràgraf una mica més gran. No és el mateix. Copiar. Farem 2 paràgrafs i afegirem una fotografia, per exemple, aquí. Farem un intro i afegirem una fotografia. Imatge, penya des de l'ordinador i aquí tenim del Moulin Rouge. La fotografia queda bastant maca. I aquí, si veieu, baixarem una miqueta, tenim el format en línia ajustat al text o per davant i per darrere. Anem a fer ajustat a text i la fem una miqueta més petita, la imatge. I aquí tenim la imatge ajustada al text. Hem insertat 2 imatges, ens hem deixat una dada molt important, sobretot pels fotògrafs, que és anar a donar-li crèdit a la imatge. En aquest cas, Moulin Rouge, la imatge està agafada d'Unsplash, Pexels, Pixabay, qualsevol lloc d'aquests, i agafem el crèdit, que és, ho copiem, foto d'aquesta autora i en aquest lloc. És molt elegant fer això, el text alternatiu o les opcions de títol. En el títol posarem, això és Moulin Rouge, Moulin... Posarem així i els buscadors ja tenen acreditada la imatge. De totes maneres, copiarem i ens anem al final de tot. I posarem i ens quedava la de la coberta. La coberta la buscarem per aquí. Crec que la teníem per aquí, la del principi.
busquem i em sembla que era aquesta, evidentment que era aquesta. Bé, no sé, no ens deixa. La descarregarem i ens donarà un altre cop l'opció de copiar. Anirem aquí a la coberta, en text alternatiu, i ens anem al final. I amb això tenim les fotos acreditades. Què faríem més en aquest document? Ja tenim índex formatat, podríem posar algun enllaç, no? Un enllaç extern, un enllaç aquí, podríem buscar, per exemple, París, el site oficial de París, parís.fr, havia de ser, el copiem, ens anem al nostre document i la ciutat de París, en el punt número 1, posarem aquí web oficial, seleccionem, ens anem a insertar enllaç, veieu que s'assembla moltíssim a la resta de processadors de text, apliquem i ja tenim aquí un enllaç. A més, amb la gràcia que si ens posem a sobre ens dona una mica un preview. Està actiu i va amb el control. Ja tenim això mig enllestit, text, hem afegit imatges. Què més podríem fer? L'economia. En l'economia podríem afegir una taula, inserir imatge taula, podem posar una taula de 3x3. Veieu que això s'assembla molt als documents, a la resta de processadors de text no hi ha problema. Les il·lustracions les enviem a una altra pàgina i les col·locarem de nivell 1, en aquest cas. El nostre document té, doncs, ara estem en les 7-8 pàgines. Què ens deixem? Ens deixem alguna cosa, si no m'ho deixeu en els comentaris del vídeo. Hem de baixar aquest document està en el nostre Drive, i nosaltres podem imprimir-lo, podem enviar-lo per correu electrònic, o podem baixar-lo perquè anem a imprimir-lo a una impremta, suposem que és un treball que té, podríem dir, 300 pàgines, no és el cas. Aquí farem una actualització de l'índex, que sempre que hem fet alguna cosa, farem una actualització de l'índex, revisem, hauríem de revisar també l'ortografia o afegir els elements. Com veieu, és tan intuïtiu com la resta de processadors de text. I ara ve la història de fer el procés final del document, enviar-lo per correu electrònic, baixar-lo o imprimir. En aquest cas l'imprimir és PDF, vull dir igual. En el cas de baixar, el podem baixar en format Word, o el podem baixar en format ODT LibreOffice Document, o lo podem fer com un PDF. Farem una primera prova com un PDF. I aquí ens diu que s'està processant per a baixar. Ens permet obrir-lo amb el mateix Acrobat Reader o deixar-lo com a fitxer. El deixarem com a fitxer, o ja podríem obrir-lo, el deixem com un PDF normal. Aquí ens indica que ja s'ha baixat.
en el navegador, tots els navegadors. Le donem a l'Acrobat Reader, a veure com ha quedat això. 8 pàgines. Mirem si funcionen els índexos, veieu que sí, que funcionen. La pàgina 4 de 8, la taula. En el cas que vulguem imprimir-lo, tenim una facilitat que és la vista prèvia, previsualitza, tenim imprimir, que es veu aquí baix una mica, previsualitza, i aquesta previsualització doncs, ens permet desfer-nos dels controls del processador i veure realment com estan les pàgines. Com quedaria, si ens aniria bé i faríem imprimir des d'aquí o tancar la previsualització. Google Documents forma part d'una suite amb Google Sheets o la full de càlcul o una presentació, igual que la coneguda suite d'ofimàtica Microsoft Office o, en el cas que nosaltres estimem més, que és LibreOffice, que també és una suite, un conjunt de programes que treballen i comparteixen la informació. Aquí havia fet un apartat d'economia i havia posat una taula sense contingut. Podria donar contingut, crear una gràfica, insertar una gràfica d'un altre full de càlcul o fins i tot la mateixa taula. Podíem fer tot això. Ara, com és a efectes demostratius, el que faré és anar-me'n a una pàgina aquí, per exemple, insertaré un gràfic dels que té predefinits el Google Documents. No dibuix, no és un dibuix, és un gràfic. L'agafaré de tarta i podíem connectar ja amb un full de càlcul, veieu? Faré un de circular que em posarà, suposo, un d'aquests genèrics. I amb això ja tindríem vist aquest passeig pel Google Documents amb la finalitat de tenir un document mínimament professional amb una coberta, una taula de contingut, una capçalera i un peu de pàgina, una mica de text, il·lustracions, taula, etc. i una gràfica. Google Documents és tan potent com pot ser altres solucions ja prou conegudes. No està tan a l'alçada perquè a l'hora de treballar documents llargs doncs veuríem que se'ns fa una mica curt, no en quant a capacitat, sinó a la varietat. És cert que podem configurar la pàgina, podem configurar tot el document, vertical, horitzontal, el color de fons, els estils els podem també afegir nosaltres, restablir predeterminat, fer servir un o nostre, etc. En el format de paràgraf podem establir també uns estils de paràgraf, restablir-lo com està, el que és el sagnat dels paràgrafs tipus literari en la primera línia, també el tenim. El que veiem que queda una mica curt respecte a altres processadors com el LibreOffice Writer o altres que ja coneixem. Però per sortir del pas i sobretot per la gent que té molta mobilitat, que ens desplacem d'un lloc a un altre i no sempre carreguem amb un ordinador, sinó que podem fer servir un terminal que tingui, per exemple, una biblioteca o una tauleta que portem amb nosaltres al tren mentre tenim una connexió, aquest Google Documents ens va molt bé per a muntar el que serà l'esquema o un document que queda gairebé com a definitiu. Nosaltres ens ho descarregaríem, en aquest cas, com a OpenOffice, i quedaria com un document d'OpenOffice, aquí diu Open Documents, perdó. LibreOffice és el successor des de fa uns anys del que era OpenOffice, Open Document al format, disculpeu, el baixem i és un document compatible amb el LibreOffice. Podem obrir aquí ara i veureu que
Ara treballaríem, seria aquest el cas d'aplicació. Ara ja tenim, aquí en pantalla el tenim, un document professional, etc. I ara nosaltres aquí podríem aplicar doncs, els paràgrafs més ben fet, format molt més complet, evidentment, no en paràgrafs, però clar, evidentment podríem fer un paràgraf més professional, perquè això podríem fer fins i tot les inicials destacades, amb un espaiat. Això no ho té, evidentment, el Google Documents, però es tracta d'un processador de textos prou potent, en línia, guardat de documents i per sortir del pas perfecte. O sigui, jo ho recomano i, de fet, utilitzo força. Ens permet fer, ja dic, un document amb capçalera a peu i el mínim que ha de tenir un document, i fins i tot té plantilles, que les veurem ara abans d'acabar. Tenim aquí el Drive, en aquest cas està en anglès, i farem un new, Google Documents, i agafarem una plantilla, template. I veiem quines plantilles té. Tenim les clàssiques de currículums, de carta, un projecte, el que seria un folleto, més currículums, més cartes i una carta informal. Podem agafar documents de treball, informes, folletos, onboarding notes, notes per a una reunió i fins i tot un full un newsletter, un butlletí també. Hi ha alguns que s'han de fer. Se poden buscar, també existeixen plantilles per a Google Documents, com per a altres solucions de procés de text. Es poden buscar simplement amb el nostre Google dient Google Documents Templates i ens sortiran les alternatives. Primer surt la pròpia, i en template.net, doncs, evidentment, tenim tot tipus de templates, de pagament, gratuïtes, etc. Que teniu de tot. Vull dir que no, amb això no ens passarà. Doncs això ha estat tot per avui en el canal de Servei Màrqueting Digital. Hem fet un passeig pel Google Documents. Si us ha agradat el vídeo, us agraeixo que marqueu el m'agrada. Si no sou subscriptors, podeu fer clic en la campaneta i fer-vos subscriptors, i jo aniré fent més vídeos com aquest. Qualsevol comentari, doncs no dubteu en fer un comentari aquí a la part de baix. Fins al proper vídeo.